El temps dirà si la sort ha somrigut del tot al Club Tenis Taula Ripoll o el que ha rebut és un regal enverinat. L'entitat ripollesa s'ha trobat amb un ascens inesperat de categoria. Després dels ascensos a tercera nacional, quedava una plaça lliure preferent i el sorteig que s'ha dut a terme per decidir qui l'ocupa ha beneficiat els ripollesos. El Club Tenis Taula Ripoll no s'ho ha pensat dues vegades, tot i que els seus responsables són conscients de les dificultats. Nosaltres pensava que ens quedaríem a primera territorial, però al final hem pujat a preferent i això significa que el nivell és molt més dur i per tant haurem de treballar molt més els entrenos i donar el nostre millor estil al partit. Ens veiem en cor d'afrontar-ho tot i el que vingui intentarem guanyar-ho. L'ascens de categoria arriba en un bon moment pel conjunt del Club Tenis Taula Ripoll. Actualment tenim bastanta gent de l'escola, ens han apuntat bastants nens que tenen ganes de començar, tenen ganes d'aprendre, i bé, per part dels altres entrenadors i jo intentarem fer el possible perquè puguin pujar el màxim possible. Per tant, la trajectòria de l'entitat ripollès de primera territorial agafa un parèntesis com a mínim per una temporada.